La Covid-19 no impedirà que la flama del Canigó arribi a cada racó de Catalunya. La vigília de Sant Joan, el foc baixarà des del Canigó fins a Coll d'Ares i des d'allà i en petit comitè travessarà el Ripollès fins a arribar a Osona, el Lluçanès i el Moianès. La gran majoria dels pobles de les nostres comarques rebran la flama sense grans actes ni les tradicionals cantades acompanyades de coca i moscatell per evitar les aglomeracions i els contagis. El que sí que ens ha fet molta il·lusió aquest any ha sigut que, degut a una pandèmia com aquest Covid, que ha afectat a tot el món, nosaltres patíem una mica pel tema de si es podria fer l'encesa del foc o no es podria fer. Al final, veig que tot ens ha sortit més o menys rodó, diguem, i el dia 21 obren fronteres, per tant, podran pujar la gent de la Catalunya del Nord, podran travessar la frontera per venir a cercar el foc o travessar inclús per venir-nos a acompanyar. Com que quan vam començar a treballar amb la flama ens semblava que seria molt més, que hauria de ser molt més confinada del que al final acabarà sent, vam treballar també amb material digital pels infants i tenim un dibuix de la flama confinada o Lost en aquest cas, i llavors també hem fet un vídeo explicant el que és la flama i la distribució al lluç. I llavors també volia comentar-vos que aquest any el missatge de la flama del Canigó l'han fet persones que han estat a primera línia de la Covid. Llavors, entre una d'aquestes persones anònimes que ha estat a primera línia, hi tenim el Tati Furriols, que és l'homenatjat de la marxa dels biguetans. I també ens fa especial il·lusió que una persona tan propera a nosaltres hagi pogut ser-hi. Estem en contacte amb el Departament de Cultura i amb la directora general de Cultura Popular, i cada cop que tenim alguna informació nova, algun protocol nou, doncs l'enviem a totes les alcaldies, a tots els ajuntaments de la comarca que hi han volgut ser. I amb el tema de la flama al Canigó, com deia la Núria Vila, doncs primer semblava que hauríem de treballar amb una flama molt més confinada, per això des d'Òmnium Cultural, des de la web flama.cat, hi ha alguna proposta d'encendre fanalets a les cases a les 10 del vespre, però al final aconseguirem que la flama doncs, també pugui arribar físicament a molts indrets i que cada ajuntament ha sigut autònom per decidir si només rebia la flama, si alguns fins i tot, però molt poquets, han suspès tots els actes, i alguns altres doncs, fins i tot ho faran amb certa normalitat respectant totes les mesures. Enguany, l'homenatjat per la flama del Canigó i protagonista de la postal és Ramon Torra, nascut al poble de Sant Romà de Sau, ara sota les aigües del pantà, i que va ser un dels impulsors de la flama del Canigó en els seus inicis. Vam fer una reunió de tots els caps més representatius de l'altra banda i els que érem d'aquesta. I vam començar a lligar caps per fer baixar la flama fins a la plana de Vic, que va ser la primera de totes que es va fer. I a partir d'aquí la cosa va anar tirant tots aquests anys. Ara bé, tots els que érem els vells que vam portar això, i jo sóc dels últims o dels pocs que quedo, doncs vam pensar que quan nosaltres aflacaríem s'acabarien els focs. Però davant del renaixement que hem tingut a Catalunya en pro de la independència o del que em vulgueu dir, de tot el que hi ha hagut, això va fer que el Canigó passés a ser un gran símbol de la nacionalitat catalana que mai ningú se n'havia adonat. I ara tothom encén la flama, fins i tot algun monestir ha anat a buscar la flama nostra per fer permanència. Malgrat que no es podran fer moltes de les activitats previstes, al lloc web flama.cat hi trobareu tot el recorregut dels quinquers de la flama del Canigó, els pobles per on passarà i els actes que s'hi faran.